Ma mare i ma mare i mon pare estaven en un pis de Gandia. Entonces, gràcies al trèvol, pues, tinc un pis tutelat i el dia que jo puga vull comprar-me un pis, igual que la meva amiga Pili d'Olleria, viure amb algú del pis o jo soles. A mi el principal que m'agradaria és tindre la meva germana si no en tinguem, perquè la tinc fora. Entonces, aquest és el meu futur de vida també. Mon pare es mor i Begoña està primera en la Milagrosa, però jo no volia que seguira jo, perquè n'hi havia molta gent major i no m'agradaria. Se l'emporten a Villar de l'Arzobispo i quan tenim que anar jo marxi molt o menys 3 hores de camí. En un principi la residència d'on teníem ens van dir que quan estiguera oberta Begoña vindria així, però ens van enganyar. Si no va ningú que m'acompanyi, jo no puc anar a veure-la, perquè és de massa lluny. El pilar de esta casa era sa mare. Entonces sa mare cau malalta, però en pocs mesos, i son pare també cau malalt i es mor, i entonces es trobem en ella i en la germana va venir al trèvol, que diu, ostres, ara què fem? I bueno, jo coneixia molt a sa mare, l'estimava molt, sabia la preocupació de sa mare per quan ella faltara què passaria amb les seues filles, i és quan jo acudisc al funeral i parle amb Josep Gilabert i m'oferisc per al que farà falta. I me diu, che, jo vull que fer alguna cosa per esta xiqueta. I entonces va dir, perfecte. A partir d'ahí, Josep ja està en contacte amb mi i bueno, va estar durant uns anys com a amiga meua, venint a casa d'altres amigues, que unes de Aielo, altres d'Ontinyent, una sèrie de gent que es preocupava per Magda. Té una habitació per a ella en sa casa, la convida els diumenges a dinar si vol, els dies assenyalats de Nadal, i clar, això fa que Magda senta que la volen no com nosaltres que treballem així i cobrem un salari, sinó que la volen incondicionalment. No? I Maru sap molt, i Maru fa una cosa molt xula, i és que li obre la família. I entonces, tots ells automàticament, per què? Perquè la convida al Nadal, la convida a les dates assenyalades. La missió era, estava jo en el pis tutelat i venia així a dinar, i ara ja em quedé jo a subitar soles. Sí, va ser a poc, al principi li feia com por vindre i vam provar, venies de dilluns a dijous i el cap de setmana t'anaves al pis. Sí, al pis tutelat. I a poc. Venia així ja i em quedava de seguit. Quan sa mare es posa molt malalta i son pare falta, comença en el pis tutelat, en la vivienda tutelat l'any 2002. En la vivienda tutelat es treballa molt. Per què? Perquè han de fer ells el dinar, o sols o en companyia de l'educadora, fan torns de neteja, van a comprar, se creen també hàbits d'higiene personal. Entonces, vulguis que no, consideren que se normalitza o se fan les rutines de la vida diària que fem tots. Però així i tot, el pas de Magda a viure soles és perquè ella vol. O sigui, jo vull viure en ma casa.
ella quan va vindre va obrir el ventanal, va veure Daniel Gil i en seguida li va dir a Josep: ai Josep, jo d'ací ja no me'n vaig, que per ací passa l'entrar. Josep em va dir, diu, vostè li pegarà alguna miraeta, així, tranquil, el que vulgueu, jo així estic per lo que siga. I en això, pues, estic alerta, em fa companyia també, perquè jo estic visc a soles, sempre, quan se m'ho poso batre, sempre m'ho diu. Me'n vaig així, me'n vaig allà, me'n vaig a dinar a la caseta de Maru. Vale, jo ja sé que no estàs en casa. I de nit, totes les nits, no se'm va dormir sense dir-me bona nit. Jo la veritat és que la vull molt perquè em fa companyia i és molt bona xiqueta. Quin paper fas? Pues si algun dia jo em fiquem alerta, m'ajuda el que siga. Tots els dies em toca per la nit a veure com estic i jo dic, molt bé, jo li dic que estic molt bé, però quasi tots els dies anem a caminar tots juntes. Jo i la veïna es comporten molt bé. Jo vaig escriure una carta per a no sé, d'una manera ja més directa, més personal. Bueno, Magda i jo es vam posar en l'ordinador, Magda anava contant-me i jo anava escrivint i d'alguna manera vam escriure un conte a partir de que Begoña tenia uns pares que eren l'Ibàs de la Conselleria i que nosaltres consideràvem que aquests pares devien de pensar un poc en qui era Magda, qui era Begoña. Vos escribir una carta y la envían y la van a aceptar. Se la escribo en un día en un ordenador, yo estaba en la casa de Tamaru y la escribí como si fuera un conte. Entonces la carta la van a aceptar. Perquè la seva germana per a ella era molt important. Vam anar a Villar de l'Arcebispo un dia que anava a la tècnica de l'Ibàs per a que coneguera a Magda. La figura de Magda allí va ser fonamental i decisiva, perquè va tindre una intervenció davant de la funcionària responsable d'un departament. La tècnica de l'Ibàs. La tècnica de l'Ibàs va tindre una intervenció molt bona. Va parlar molt bé, va mostrar el seu sentiment i la seva estima que tenia per la germana i en el moment oportú va soltar unes quantes llàgrimes i tot que van moure el cor de la funcionària, de tal manera que, com diu Manu, no ens ho van dir allí que estava segur que vendria, però nosaltres vam vindre convençuts que se'n va anar pensant que portar a Begoña a Sant Tinent era un bé molt gran, sobretot per a Magda. Portar la meva germana a un tinyent i comprar-me una casa, que al final l'ha aconseguit. Però gràcies a tant d'ells que vaig treballar en Cortes, he aconseguit una casa. Es van néixer unes oposicions per a tota Espanya, també per a cada persona amb discapacitat intel·lectual, sigui més leve o més severa, i també per a trastorns de desenvolupament. I vaig veure una oportunitat molt bona de tenir feina fixa i també de poder lluitar en el que deia jo, de la lluita de cara a una persona d'integrar-se en la societat. Va començar el dia que ens va dir Anna, anem a fer unes oposicions, va ir al trèvol i que no ens va dir massa coses, bé, això. Si per tant vam anar enterant-se de
la que era para l'administració de l'Estat, que era de Madrid. Pareixia que no arribava, però quan va arribar vam anar a Madrid i tot va anar per el seu cauce, va acceptar tot. Allí mateix van dir, això tot es va acceptar. Després no tenien, va dir, sí, està tot acceptat. I vam anar a fer llocs. Jo volia provar sí o sí i demostrar a mi mateixa també que podia. I estic orgullosa de mi i de la gent que m'ha ajudat. Vam estar fent classes quasi un any i tot. Me parece muy bien porque además ella, es verdad, socialmente se ha hecho con mucha gente, se relaciona súper bien, es muy responsable en su trabajo y la verdad es que muy bien, yo la veo muy bien. Pues debí ser la impressora i fotocopiadora per a veure si té prou paper perquè molta gent va imprimir-ho. Sempre, tots els dies, repartís que cosa, o a vegades n'hi ha més, a vegades menys. També quan me diuen, Lorena, repartís el material, agafa un carro y o repartís per despachos lo que necesita cada compañero. Responsable y hace su trabajo, incluso a veces hace el nuestro porque he subido lo tuyo, lo llevo yo. A mi diuen que sol per acabar-la pronta, però no perquè ho faig ràpid i mal, no, perquè al principi me costava, però vaig aprendre ràpid. I gràcies també a tots els companys i també al meu preparador laboral. Nosaltres van anar sorgint les coses, bones, problemes que n'hi ha per anar. Ha de portar jo, havia de portar el meu cunyat, i vam pensar, alquilarem per ahir, per Xàtiva, per Alcúdia, i si comprem. És barat comprar que alquilar, ja van. Hem canviat de casa a la Culla de Crespins, que és més prop d'allà, més paregut, però ja té tren i puc anar jo soles, aunque és una hora el tren, llavors el tren de traça. M'alegre de que vaig decidir jo el pis un poc de tres que van veure i la meva família va dir, pues, mira, este pis serà també per tu, pel teu futur també. Ara visquem en tu i més avant ja ho pensem com seguim. El més segur, quan m'independeixi, aquest pis serà meu, però jo per l'edat tinc 22 anys i encara em falta molta cosa per aprendre. Hey, Dreamcatcher, come out and see the leaves. I també em vaig donar compte de que tots valem molt i que hi ha que fer veure al món que sí que puguem. De tren para agarrar el tren de la estación a la Alcúdia, que es un tren y dura una hora. Hi ha una chica de plàstica de Trebo que me va ensenyar a agarrar el tren, perquè va estar quasi 2 mesos a ensenyar-me i jo al remat m'ha ensenyat a agarrar el tren i ja soc jo un professional per agarrar el tren. Fa 5 anys els pares de Luis van valorar que tenien que estar en una residència per a millorar la qualitat de vida d'ells. Aleshores, clar, Luis sempre ha tingut un lligam molt fort en els pares i en el germà i en la seva família. I des que fa uns 5 anys van entrar en la residència no és a Sinontinyent, està en Alcúdia de Crespins. No li impossibilitava l'anar a veure els pares perquè es prestava el servei des del Trèvol, l'acompanyàvem a veure els pares sempre que hi volia, però clar, Luis és una persona molt autònoma i es va valorar, i ell també ho va valorar per decisió d'ell, que volia aprendre ell com podia anar ell soles a veure els seus pares.
días, a veces vengo a cada 2 días a la semana, porque antes venía un día a cada día, pero ahora que no estoy fent res, pues vinc 2 voltes a la setmana. Mon pare té 87 anys i ma mare és de l'any 43, pues tindrà pues, per 77 anys per ahí. Pues ma mare, lo que pasa es que té sucre, no pot caminar i van en caïda de rodes i no camina. Ara ja va un poc caminant, ja es comença a caminar un poc, Bueno, jo així he nascut en Fontanars i mon pare era pastor, que està ahí al costat de la finca, que es diu Cascarreters. De mon pare antes anàvem a llaurar també, perquè anàvem a mula, i doncs tot això a mi m'agradava, saps? Perquè a mi tot això de la mula, llaurar en la mula, m'agradava. De Cascarreters a Fontanars anàvem en un carro, en una burra, i en una tenda xina cabíem 2 dins, i això a mi m'amacava molt perquè anàvem en un carro molt, saps? Mon pare i ma mare és important perquè m'ha ensenyat tot, m'ha ensenyat a viure, m'ha ensenyat tot, m'han guiat tot i jo, mon pare i ma mare han sigut importants en aquesta vida. Aleshores, ara posaré els vostres noms i com que estem encara... Hola, xiquets. Hola! Ja estàs per aquí? I com ha anat? Un handicap. Però que és un acte per plànic, no? Sí. I tu, què més? De 2020. Molt bé. Hi ha alguna feina que penseu que s'ha de fer? Vas dir una volta a ma mare i a mon pare que volia comprar-me un piso i ells van dir que era una locura, era inimpensable tindre un piso. Doncs els meus pares van dir, pues si treballes, pues a millor tindràs un piso i tindràs una casa per tu. En un tío, en el familiar. I vam estar allí parlant un rato de que volia ser la parella de ma Margarit i que volia estar amb ella. Avant. Van dir avant i nosaltres vam començar a partir d'octubre visquent a Silla. Visqué, però en finde. Vam provar, crec que 2 findes o 3 findes. Vam començar així i després ja vam fer la carrereta ja. Vam començar a viure soles. Els meus pares van parlar en el trèvol de que necessitàvem a una xica de
del trébol perquè ens ajudarà en les feines del dia a dia. Pues Carla fa... Els papers, el del menut... El menú setmanal, el que fem, la llista de la compra, la neteja de casa. També fem lo de la higiene personal. Pues anar al banc. Al banc, treure diners. Perquè igual nosaltres necessitem algunes ajudetes i veig que l'ajuda que estem recibint de Carla i de Susana és molt important. Sí. Perquè mai s'havia pensat en aquest projecte de vida, perquè no estava pensat encara. Era important perquè així jo estic molt a gust en el piso, en la meva parella, els amics i les amigues no en tinguem. Tinc ganes de cridar al món, t'estimo ben gran, però no sé si el sentiràs. En casamos. Pues que volem casar-nos en un futur i tindre la nostra pròpia vida. En el futur, això jo dic, però bueno, no sé si vindrà o no, però xiquets... Tu què penses? Jo penso que xiquets encara és molt massa pront. No, però jo no tinc ara ni... Voldràs dir en el futur, no? En el futur. En el futur, sí. Vull veure't lliure, que tot somriure amb cor i les ferides, sentir-te a prop quan estic lluny. Jo vull veure la vida en els teus ulls, que jo no vull més nits, que jo no vull més nits, que jo no vull més nits, sí, són amb tu. Els inicis d'Àngels van ser gràcies a formació que va fer una visita a aquesta empresa i gràcies a ell Sergio es va donar compte que sí, que podien participar perquè Àngel va fer una pregunta molt impactant a l'empresa i ells li van intentar donar la cabuda de que vinguera. I bueno, va estar 3-4 mesos adaptant-se al seu lloc de treball en companyia del seu tutor o educador, que és Patri, i finalment van començar a treballar de manera autònoma a partir d'abril. Durant el temps de pràctiques, el preparador laboral està contínuament fent el mateix horari que la persona i aprenem tot tipus de tasques. L'empresa ens diu quines són les tasques que deu fer la persona i nosaltres tractem de facilitar per a que la nostra persona sàpiga fer-les per a quan el preparador laboral se'n vagi, ell pugui fer-les soles. De fet, al principi, una volta vam introduir les tasques, vam tindre també que analitzar les necessitats que tenia Àngel i adaptar un poc l'empresa a ell. Així que ha sigut un procés que ha pres diversos mesos en el que tant Àngel s'ha adaptat a nosaltres, tant a la feina com al ritme i demés, com nosaltres hem tingut també que adaptar un poquet a les seves necessitats. El que passa és que una sorpresa que hem tingut nosaltres ha sigut la bona organització que teniu des del Trèvol, no? Perquè hem vist que fins que no ha sigut autònom no l'heu deixat sol, no? I això fa que a l'empresari o a l'empresa li dona una seguretat de que la persona que està treballant per a nosaltres està fent una feina completa, no? una feina sencera. No? Es fixem sempre en les adaptacions que necessita,
En el cas d'Àngel eren totes visuals, perquè té molta limitació visual, i vam tindre que empaperar tota l'empresa, vam tindre que veure tots els diferents nivells que hi havia potser en el pis, i orientar-se espacial i temporalment, perquè Àngel al no veure no sabia cada despatx on estava i tenien que anar organitzant-lo un poc per allí. Empecé en la otra nave, en la gris, haciendo prácticas de limpieza, porque estoy limpiando aquí, limpiando allá, limpiando arriba, limpiando la otra nave y girar bozos. Bozos esos de girar. Ayer hice un mogollón. No me dio tiempo ni a acabarlo. Cuando me da cuenta ya me se había pasado la hora. Jo crec que una persona com Àngel que perteneix a un grup, no? Sigui el que siga, en aquest cas un grup de treball, per a ell ha sigut, a més no és que ho pense, sinó que ho sé perquè ell ho diu, també quan es vegem fora de l'àmbit del treball també ens ho comunica, ja ens diu el cap de setmana que té ganes de que siga dilluns, i això es nota en una persona que té aquesta il·lusió, no? També per alçar-se cada matí amb un objectiu, no? Com el que tenim tots al final, no? Ell també. Company que ens ha portat, a banda de lo que és la seva feina, que la fa superbé, pues, també un caràcter diferent, molta positivitat, energia també. Àngel és una persona pues, molt dinàmica, molt simpàtica, molt graciosa, i tot això pues, aporta molt a lo que és el bon ambient de l'empresa. Àngel ha fet un canvi i ha evolucionat molt, tant a nivell personal com a nivell laboral. Té molta actitud de treball i això ha afavorit que la integració d'ells fora tan fácil relativamente. Pues sí, ya llevo, creo que un año ya, ¿no, Patrick? Creo. Sí, porque voy más al ocio, estoy más despejado. Luego me fui también de viaje, a Pop Aventura. No me esperaban que me iban a hacer fijo. Ese momento no me esperaba. Que puede estar trabajando seguido, que me gusta mucho la faena. Y que estoy muy contento de estar aquí. Jo penso que estem parlant amb persones amb diversitat, però antes de diversitat són persones, i si per a nosaltres és important l'oci, per a d'elles també. Vull dir, la vida no pot ser sols treballar. Clar, perquè a partir del treball, sí, soc una persona adulta, tinc un treball normalitzat, una empresa ordinària, guanyo un sou, però la vida no acaba ahir. Arriba el cap de setmana i soc una persona adulta entre setmana, però el cap de setmana no tinc res. Aleshores, això complementa el que seria la vida normalitzada o inclusiva d'una persona amb discapacitat en totes les àrees. Perquè es té en compte les persones, té en compte en tot moment el que volen fer, en qui volen estar, i la relació monitor-usuari és el més horitzontal possible. L'oci és per a buscar amics o la nòvia. L'oci és, hi ha persones que anem a l'oci i el gym l'activitat.
El oci és diversió. M'agafo l'oci que me passa bé, amic. L'ascensor i et trobes guapa. L'oci són amics, amigues. Els amics fan sonar el claxon des de l'alt. L'oci és anar de festa a la fida i sopar. So d'un motor accelerant sobre el pont de Vallcara. El ocio es ser de El ocio es para hacer en el tiempo libre lo que más te gusta y verdaderamente con quien te gusta. El barri d'Olem tranquil. El ocio es felicidad. El oci és ir a festes de músics i estudiants. La cara de la Teresa s'il·lumina quan un cotxe ve de cara. Anar a sopar d'oci i després anar-se'n per allà de discoteca i anar-me'n per allà de viatger d'amigos. En el semàfor i somrius. Para mí es conocer a gente nueva y pasármelo bien con mis amigos. El més xulo abans que se'l mengi la... Coses de festa, sopar, del mig de setmana a la fira. A mosar i després a la fira. Que ve l'amor, que ve l'amor, ressonant com un exèrcit de timbals. L'amor ja es va propagant com un incendi forestal. Un sitio donde vamos a pasarlo bien. Camina decidida entre billars, tres arrels. Sopar és fer de festa. Ui, és tomo. Molts anys treballant i s'empresa, les confiances que diuen que maten, i justament això és el que va passar. Una feina que havia fet 40.000 voltes, pues, un despiste, o despiste per part meua, però fallo de la màquina també. I és quan em va enganxar. I ahí pues ja no vaig poder evitar-ho. Clar, i pues imagina't, em va caure un món d'amor. Ahir vaig dir, Pedro s'ha acabat, està s'hi ha arribat. Va ser molt ràpid tot, a les 12 del migdia jo ja estava a l'hospital. L'helicòpter també per ell. Correcte, per un principi volien portar-me en ambulància, però clar, les mans, si anem en ambulància tardaven molt i es podien morir-se. Entonces van optar per l'helicòpter. I en 10 minuts, seria 10 minuts, calculo jo, 15, i van presentar en el centre de rehabilitació. Ahir estava tot preparat, perquè crec que van avisar per telèfon, i el doctor Cavada ja estava esperant. El procés de recuperació dura molts anys perquè jo... Eren 12 anys, anant a València, I han sigut 22 operacions. Tot és clar, fent una operació ara i al cap de X temps. Compte que jo ni tenia nervis, ni tenia tendons, ni res. I poquet a poquet anem llevant-me de les cames i afegint-me-les als braços. Una vegada ja m'acaben les operacions que ara jo estava encara. Inicia, anem al psicòleg, conta'm alguna cosa, dic, què vols que el conte? Si sempre que vingués el mateix, i no fa res, què vols que el conte? I al final em va dir, pues no, Pedro, tens que eixir de casa, tens que fer alguna cosa, perquè si no estàs cridant a tu mateixa. I dic, què faig? Diu, et dic que t'has estudiat? Dic, si no puc escriure. Com? Com m'agarré un llapis? I la mare m'ha dit, podries apuntar-te a l'AMPA, a l'escola d'adults? Jo també, acompanyar d'ell sempre. I jo dic, com m'agarra el boli? D'això que diuen que uno, quan està mal, el seu cap el desarrolla més. Pues jo no sé com vaig agarrar el boli. El vaig clavar entre els dits, normal, vaig començar a fer ratlla, perquè no sabia. Però poquet a poquet
van a reformar. Hasta que va arribar el dia que la professora de nosaltres, Pepa ens diu, Pedro, tu ja no estàs per estar així. Tu ara tens que anar baix. Dic, baix a on? Diu, a l'ESO. Pues vaig a començar estudiant, poquet a poquet, i pues sí, vaig a... Dic, pues seguim estudiant. I és quan em vaig proposar-ho d'anar a l'institut. Algo que les mans sigui capaç jo de... I l'administratiu és l'únic que jo podia fer. Vaig entrar a formar part del Trebó i com a tutora tenia a María José Gramaje. Clar, jo li comentava i ella em deia, tu no patisques que així no va faltar res. Ara busquem un reforç i efectivament, entre el reforç que em donaven així i el que jo estudiava, poquet a poquet... de casa, i el repàs de l'anglès. Correcte, pues. Hasta que va arribar la graduació. Va suspendre l'anglès, però al final pues, em vaig ser. La veritat que estic molt content, perquè ara sí que m'ha donat compte que pues sí que vaig per alguna cosa. N'hi ha coses pues, que no puc fer, això està clar. Però altres sí. I clar, no he sigut jo soles el que hi ha posat les ganes. I tinc molta gent alrededor que m'ha ajudat. La meva dona, per supost, que ella també m'ha espentat molt. La gent del Trebó, que estic molt agraïts d'ells. Els meus amics, perquè ells també col·laboren molt amb mi. Per això puc anar ben tranquil a tots els puestos. La idea és que sigui independent, que sigui feliç i que en certa manera disfrute de les mateixes oportunitats que qualsevol persona disfrutem. És a dir, això és la idea. Sí, claro, no tancar portes. En l'hospital, en certa manera, ja te tanquen les primeres portes. Quan te diuen que el teu xiquet té un problema. Quan te diuen que el teu xiquet té un problema és quan ja te tanquen les portes, perquè la paraula problema no és la paraula més adequada per aquest moment. La paraula és tenir un repte. Soy Guillem Cámara Pecado. Estoy muy contento por venir por el instituto con mis compañeros. ¿Y en qué instituto estás estudiando? El curso voy a cuarto. ¿Y cómo se llama tu instituto? Es Ilustración. Vingui algú que em tregui l'angoixa. Yo hago los deberes aquí, como siempre me ponen deberes para casa o a biblioteca que voy los martes. ¿Estás en clase? Así es, estoy en clase. ¿Haciendo qué? Haciendo la faena. La etapa de infantil es pues una etapa súper dulce, donde digamos va habiendo un proceso y un aprendizaje, pero bueno, es todo como más, no sé, es un poquito más tranquilo. Bueno, dentro de la dureza es un poquito más llevadero. Comparant-lo després, ara en la distància veus que aquesta època, encara que ja comences a fer batalles, però és una època molt dolça. Y luego bueno, ya viene claro el salto a primaria, que es como, uy, ahora esto es como de verdad. Entonces durante ese tiempo, claro, vas saltando vallas. Nosotros sí que teníamos un poquito de susto porque claro, instituto. Evidentment al principi era repte, por, inseguretat per part de tots, no? Del professorat, de l'equip directiu, del departament d'orientació, perquè certament no havíem tingut mai un cas com Guillem, no? Síndrome de Down. Era un repte per a tots. La sort que vam tindre també és que la coordinació amb el centre de primària va ser boníssima. Després també el Trèvol, evidentment, jo que conec personalment a Júlia, ens va tirar un cable des d'un principi a l'hora d'assessorar-nos, d'elaborar material.
és complicat atendre a Guillem i al mateix temps estar pendent i atendre correctament a la resta dels 11 alumnes o 10 als quals no pots abandonar, ni a Guillem ni a la resta. Aleshores, barrejar aquest temps és complicat, gestionar-ho és complicat, però l'experiència de moment puc dir que és positiva. Son los niños, y te lo digo porque me lo han dicho niños o me lo han dicho papás, ¿no? Ellos, no, entre nosotros, ¿sabes? Entre ellos saben cómo tienen que organizar la tarea, de qué es capaz Guillem y de que, y cuando creen que realmente sí que lo puede hacer y él se hace el despistado, también han marcado. Però que així d'una manera molt natural, inclús en els mateixos companys i amics dels grups en els que estava, d'una manera molt natural han sabut com gestionar el que Guillem tenia que en cada moment era capaç de fer o no era capaç de fer. Els companys s'han adonat compte de quines eren les capacitats que tenia Guillem per a dir, escolta, me pareix molt bé que no vull fer això, però tu pots fer-ho, i si estic fent-ho jo, tu també. El tindre-lo dins l'aula, jo crec que a l'alumnat també l'ha beneficiat moltíssim i ens ha enriquit molt. I més que Guillem és molt volgut en el centre. Jo ho noto molt pels corredors, quan veig que el saluden, el parlen, i en classe l'ajuden moltíssim. I fora de classe, pels corredors, quan se saluda en els companys, és un xic, diguem, que popular, podem dir. Guillem ens ha ajudat molt a entendre aquesta diversitat que hi ha a les aules. De fet, ell primer i segon de l'ESO va tindre els mateixos companys, perquè era el mateix grup, i creava com un sentiment de cohesió del grup, perquè els mateixos companys l'han tingut sempre molt en compte. També l'han protegit en moltíssimes ocasions. Él está muy contento de estar allí. Nuestro miedo era los primeros días qué iba a pasar, ¿no? Y ver que se levantaba y que quería coger el autobús y que quería ir, de momento era para nosotros lo más importante y lo suficiente. Lo que pasa que sí que dejamos entre todos súper bien marcado, ¿sabes? Pequeñas cosas que teníamos nosotros así de inquietudes y tal, se fue todo, no sé, todo quedó muy marcado, compañeros de clase, las horas del patio, que su clase estuviera también, ¿sabes?, cerca del patio, que no se nos perdiera por allí, que era un poco lo que teníamos ahí, madre. Que ha hagut anècdotes de que Guillem, quan algú no interessava, s'amagava per on fora, el professor assustava, bueno, això una professora m'ho va contar i m'agarrar risa, però clar, ella m'ho agarra risa, per no trobar a Guillem on estava, clar. La veritat és que ha sigut una experiència molt enriquidora també a l'institut, no exenta, evidentment, de certs moments també d'incertidumbre o d'algunes persones que no sabien, però en general, Guillem és un només, Guillem és un només. Los lunes siempre me voy a ping-pong y los martes y miércoles con Julia. ¿Y los viernes? Los viernes por la tarde me voy a Batucada, porque vine jo i Arnau a Batucada. Nosaltres sempre s'hem adaptat també a les seves necessitats. Com a Trèvol, la necessitat de la família era que li donem suport a nivell d'institut i de preparació de materials i de normalitzar el tema de la compra i fer aquest aprenentatge en ell. Treballem 2 dies a la setmana. Un dia anem a la biblioteca, on se treballa el reforç de si porta deures o ha d'estudiar per algun examen, se treballa el material que hi té, se fa préstec de llibres, devolucions, vull dir, el que se sol fer a la biblioteca en el meu suport. I després fem una altra tasca dimecres, que és anar a comprar. És una tasca que pareix molt senzilla i molt bàsica, però en la que treballem moltíssims conceptes en Guillem. El tema ja sol és d'orientació pel carrer, perquè no anem a comprar a un lloc, sempre tenim 3 o 4 llocs. Pues él ahora ya sí que te dice, bachiller, sacarse el carnet, ¿sabes? O sea, esa es su ilusión, poder conducir, poder llevar el coche. Tindre llibertat d'anar a un ciudad. No, ir a ver a sus abuelos. Le encanta viajar. Poder vivir allí. Él lo que quiere es vivir en Benicaló, vivir en mi pueblo. Y él dice, yo me iré y luego os vendré a ver. Mientras ponemos a volar. Que eso que hacemos ahora, pero al remedios. Es súper divertido para los Reds. De mayor voy a vivir a Benicaló porque es un pueblo a la de Viñarós, es castellano, que voy muchas veces. ¿O con quién te gustaría vivir en Benicarló? Yo solo.